Bona vesprada, o bon dia encara. Comencem la sessió extraordinària del ple de la corporació amb un únic punt a l'ordre del dia, i és el dictamen a adopció de mesures en matèria de serveis i de personal en compliment del pla d'ajust aprovat per acord plenari de 29 de març de 2012 en aplicació del Reial Decret 4/2012 de 24 de febrer. Bon dia. La Comissió Especial de Comptes Informativa d'Hisenda, en sessió extraordinària de 15 de maig del 2012, adoptà, entre altres, el següent acord. Primer, implementar les mesures en matèria de personal i de serveis que es contemplen en el pla d'ajust aprovat per acord del ple de la Corporació de data 29 de març del 2012 en aplicació del Real Decret Llei 4/2012 de 24 de febrer, per el que se determinen les obligacions d'informació i procediments necessaris per a establir un mecanisme de finançament per al pagament de proveïdors de les entitats locals. I, en conseqüència, en relació a les mesures 1, 14 i 15 del pla d'ajust, reducció de costos de personal, reducció de l'estructura organitzativa de l'entitat local i reducció en la prestació de servicis de tipus no obligatori, respectivament, aprovar la supressió del servei de Turistinfo amb la seu a la plaça Pintor Segrelles número 19 amb efectes del dia 15 de juny del 2012. Aprovar la modificació de la plantilla de personal de l'Ajuntament d'Albaida, relació de llocs de treball, annex de personal del pressupost general municipal de 2009, aprovats per acord plenari del 14 de juliol del 2009, tot i amb l'amortització del lloc de treball de naturalesa laboral fix de cap de l'Oficina de Promoció de Turisme. Aprovar la supressió del servei que es prestava a l'estació de Renfe d'Albaida en compliment del conveni de col·laboració subscrit en el seu dia entre l'Ajuntament d'Albaida i la Red Nacional de Ferrocarriles d'Espanya, Renfe, 11 de gener de 1995, per facilitar als usuaris de servei d'Albaida l'adquisició de títols de transport per viatjar en la línia Alcoi-Xàtiva-València que pertany als serveis ferroviaris regionals. Aquest conveni ha estat objecte de denúncia per acord de la Junta de Govern local en la sessió que va tindre lloc el 20 d'abril de 2012. Aprovar la modificació de la plantilla de personal de l'Ajuntament d'Albaida, relació de llocs de treball i annex de personal del pressupost general de 2009, tot i amb l'amortització del lloc de treball de naturalesa laboral indefinida d'operari d'estació de Renfe. Aprovar la modificació de la plantilla de personal de l'Ajuntament d'Albaida, relació de llocs de treball i annex de personal del pressupost general municipal del 2009, aprovat per acord plenari de 14 de juliol del 2009, tot i amb l'amortització dels següents llocs de treball de naturalesa laboral fix i o indefinida o funcionaris de carrera, personal laboral fix i o indefinit temporal, encarregat del mercat, servei de mercat municipal, director i professor d'oboe, servei d'escola de música, cap estudis i professor de trombó, servei d'escola de música, tècnic especialista en sistemes informàtics, administració general, cap oficina atenció al ciutadà, administració general, treballadora social, serveis socials generals, coordinador d'activitats culturals, serveis culturals, monitor d'aeròbic, servei d'esports, monitor de gimnàstica, 2, servei d'esports, monitor rítmica, servei d'esports. Personal funcionari de carrera de la Corporació. Agent de la Policia Local d'Albaida. Plaça vacant del Servei de Policia Local, escala d'administració, subescala de serveis especials, classe Policia Local i els seus auxiliars, escala bàsica. Segon, donar la tramitació corresponent a les modificacions que s'aproven a la plantilla de personal, relació de llocs de treball i annex de personal del pressupost general de 2009, prorroga per a 2012, tot d'acord amb allò establert en l'article 126 del text reforç de règim local i 169 de la llei reguladora de les hisendes locals. Tercer, facultar a l'alcalde president per a l'adopció de totes les resolucions i disposicions que siguin necessàries per al desplegament i execució del que estableix l'acord, en particular perquè tramite l'extinció de contractes dels treballadors i treballadores que ocupen els llocs de treball objecte d'amortització d'acord amb la normativa aplicable de caràcter laboral i per les causes objectives detallades. I quart, comunicar l'acord que s'adopta a la intervenció de la corporació als efectes comptables i pressupostaris que corresponguen. Bé, el dia 29 de març nosaltres aprovarem un pla d'ajust dins del sistema de pago a proveïdors que es va establir per part del govern. Aquest pla d'ajust es va desestimar, es va rebutjar el dia 30 d'abril, però en tot cas, en base a les converses que estem tinguent amb tant a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, amb la qual
ens vam reunir l'altre dia una sèrie d'alcaldes i pels quals ens va informar en aquest cas en comissió, com també en aquest cas en Diputació. El que evidentment estem fent la majoria d'ajuntaments és prendre ja les mesures adients per a precisament complir això, el pla d'ajust que s'ha de complir per a prendre totes les mesures que calguen de cara a poder finançar el fet del pago a proveïdors en aquest sentit. Doncs avui el que es porta a ple és precisament ja l'aprovació d'aquestes mesures i aportar-les a terme en aquest sentit. Alguna qüestió a comentar? A veure, la primera qüestió és que m'estranya que avui no estigui gravant-se el ple, no sé a què es deu, si això serà ja la tònica general, però és que ha passat alguna cosa. Però bé, en primer lloc, volguera deixar constància en acte de la queixa d'UCIT per la convocatòria d'aquest ple a les 2 de la vesprada, tenint en compte el perjudici que això comporta tant per als ciutadans, als quals es dificulta l'assistència al mateix per l'intempestiu de l'hora, com a la majoria de regidors que no disposant de dedicació exclusiva i remunerada, com és el cas d'alcaldia, hem d'abandonar les nostres obligacions laborals, en alguns casos en centres de treball fora d'Albaida, sense que l'urgència de les decisions a prendre impedisquen que, salvant els terminis legals de la convocatòria, es celebre qualsevol altre dia per la vesprada, com va ser acordat al principi de la legislatura. Aquesta pràctica, la de convocar plens extraordinaris a hores intempestives, recorda actuacions anteriors d'anteriors corporacions, a qui precisament l'actual alcalde, llavors únic representant en el consistori del grup polític Bloc Compromís, tant va criticar per aquestes mateixes pràctiques, que no semblen tenir un altre objecte que passar de puntelletes d'amagat per temes espinosos. Entrant en l'únic punt de l'ordre del dia, des d'UCIT anunciem que el nostre vot va ser el de l'abstenció, i això per les següents raons. Encara que UCIT va votar favorablement al pla d'ajust en el ple celebrat el passat 29 de març, ho va fer així per estar en aquella data formant part del govern municipal, tot i estant en desacord amb les mesures d'estalvi en empreses, per escasses. Des de la regidoria d'Economia i Hisenda, que en aquells moments ostentàvem, s'havia advertit per activa i per passiva a l'alcaldia i a la resta de socis de govern que la situació econòmica de l'Ajuntament era i és tan catastròfica que s'imposava una actuació contundent, valenta i responsable, encara que dolorosa, consistent a eliminar o paralitzar tots aquells serveis que no foren essencials i d'obligada prestació per l'Ajuntament, d'acord amb l'article 26 de la Llei de Bases de Règim Local, la qual cosa haguera conduït així mateix a una profunda reestructuració de la plantilla de personal, amb un significatiu nombre d'amortitzacions de places laborals. També s'havia vingut advertint, ja des del passat mes de setembre del 2011, de les dificultats i carències tècniques de les quals patia el Departament d'Intervenció, proposant per això solucions que passaven per la contractació d'un tècnic en administració i direcció d'empreses amb caràcter de personal eventual, per evitar precisament càrregues laborals a corporacions futures. I això no com a meta, ni per a col·locar a membres del partit en un lloc de treball, pràctica a la qual es tenen habituats altres partits d'àmbit estatal, no UCIT, ni per a suplir el treball del regidor delegat d'Hisenda, com falsament se'ls va acusar per alguns membres de l'equip de govern, ja que al regidor no li competeix el treball tècnic ni administratiu, sinó la direcció política, les línies d'actuació de la seva delegació, sinó que es proposava aquesta contractació d'una banda per a suplir les actuals carències tècniques d'intervenció i per una altra com a instrument per a implementar una autèntica política de control exhaustiu de la despesa estructural, així com una política en matèria de gestió de recursos humans amb criteris organitzatius i de productivitat de l'empresa privada, en aquells aspectes en què fora possible, donades les característiques de l'administració pública. Amb aquest panorama i davant la incapacitat reconeguda pel Departament d'Intervenció de confeccionar un pla d'ajust en el termini assenyalat pel Ministeri d'Hisenda, es va haver de recórrer als serveis d'una empresa externa, amb un cost, segons manifestació del propi alcalde, de 5.000 euros, l'equivalent al sou net de 3 mesos i mig del tècnic ADE que proposava UCIT. Aquesta empresa va confeccionar un pla d'ajust seguint exclusivament les instruccions directes de l'alcaldia, sense tenir en compte en cap moment els advertiments de la regidoria d'Economia i Hisenda. És, per tant, un pla d'ajust fet a mesura de l'alcalde del bloc, tebi, irreal, temorós i temerari, que estava redestinat al més rotund fracàs. Ara, després del rebuig del pla pel Ministeri d'Hisenda, es torna a incórrer en els mateixos errors i s'ha desaprofitat un valuós temps en el qual s'hauria d'haver estat votant avui mateix no les mesures contingudes en el pla d'ajust inicial, sinó aquestes i totes aquelles mesures correctores i necessàries, que no són unes altres que les proposades en el seu dia per UCIT des de la regidoria d'Hisenda, que ostentava fins a fa uns dies.
Perquè en aquests ajustos que ara es proposen s'evidencia el més absolut divorci entre la realitat municipal i la visió electoralista del bloc i del seu alcalde, a la complicitat del PSPB-PSOE. Dels 13 llocs de treball que es proposa amortitzar, tan sols 5 d'ells estan ocupats i generen despesa real en l'actualitat. La resta, fins a 8 en total, mai han estat realment ocupats o fa temps que ja no ho estan. Finalment, des d'UCID ens plantegem el següent dubte. Com és possible que des de l'alcaldia s'estiga posant tanta obstinació fins al punt de convertir-se en abanderat d'aquells municipis als quals s'ha denegat el pla d'ajust per a sol·licitar del govern espanyol que s'aprovi el mateix, en condicions més o menys idèntiques a la de la resta de municipis amb plans aprovats, per evitar la intervenció estatal, intervenció que consistiria, en el pitjor dels casos, en la retenció del 50% de les transferències mensuals de l'Estat. No ho entenem per la següent raó. En el cas de ser intervinguts en aquesta quantia, el 50%, això suposaria que l'Ajuntament deixaria d'ingressar mensualment prop de 41.500 euros, és a dir, 498.000 euros a l'any, que serien destinats, previsiblement pel govern, a l'amortització del pagament per adelantat que faria a la seva costa de factures a proveïdors. Es diu, tant pel Bloc com pel PSOE, que amb això no es podria garantir el pagament de nòmines a treballadors municipals, òbviament, de seguir amb l'actual plantilla sobredimensionada. Llavors, si l'actual estat de comptes municipal és incapaç de destinar un estalvi net de $500.000 d'euros anualment per al pagament del seu deute, com pensava pagar llavors el $1.000.000 d'euros anuals que haguera hagut de pagar després dels 2 anys de carència en el cas que li haguera estat concedit pel govern el crèdit ICO de 6,5 milions sol·licitat? I amb això no estem dient que no s'hagi de sol·licitar aquest crèdit, i encara més, sinó que les condicions per a la gravetat del municipi d'Albaida no han de ser les mateixes que per a la resta. Però, clar, això exigeix com a requisit previ que el propi Ajuntament realitzi els ajustos necessaris per reduir l'enorme dèficit i la carrera desenfrenada en despesa corrent i en el capítol de personal. La primera condició que s'exigeix a qui demana ajuda és que estigui disposat a ajudar-se a si mateix. Bé, des del Partit Popular anem a ser coherents en la nostra oposició quan el plenari corresponent van aprovar el pla d'ajust, anem a votar l'abstenció, ja que, com vam advertir en el seu dia, este pla d'ajust ens pareixia a totes llums insuficient, unes mesures molt parcials i que no s'havia entrat directament a l'abast del problema, que era reduir despeses d'una manera molt significativa i reduir molt de personal, cosa que este pla no contemplava. I per desgràcia, el Partit Popular ha de lamentar profundament que no s'hagi pogut aprovar aquest pla d'ajust. Per desgràcia el temps ens ha donat la raó, aquest pla no ha sigut aprovat i ara ens trobem en una situació enormement delicada, perquè la qüestió està en que si es produeix aquesta retirada dels fons com la participació de tributs de l'Estat és el 50%, l'Ajuntament pràcticament deixarà de funcionar correctament, és a dir, està pràcticament intervengut, i amb la qual, sense voler, se van a tindre que adoptar aquestes mesures, però per part de l'Estat. Per lo que s'ha llegit inclús per ahir, pareix ser que declaracions del ministre, inclús és possible que el Ministeri directament prenguera les riendes de l'Ajuntament econòmicament, inclús fent el propi pressupost municipal. Amb la qual ja no estaríem ja intervinguts no per a 10 anys el préstamo, sinó per a 20 o per a més, bloquejats completament, ja no caldria que escalfarem el cap en res més. La veritat és que si s'haveren pres les mesures d'una manera valenta per part de l'equip de govern en el seu dia, segurament aquest pla d'ajust s'haurà aprovat, com s'ha aprovat en altres ajuntaments, de major deute i de menor deute que l'Ajuntament d'Albaida. I haurem tingut l'oportunitat que els proveïdors cobraren. Jo també vull tranquil·litzar des d'ací els proveïdors en el sentit que sí van a cobrar. Això crec que queda clar, que l'Estat es pagarà igualment. Es pagarà igualment i cobraran el que l'Ajuntament els deu. El problema ve a partir d'ara per l'Ajuntament, que no podrà afrontar el pagament de les nòmines mensualment. Inclús jo crec que està en perill la d'alguns funcionaris, segurament, i hi haurà que fer uns ajustos realment dràstics. Sense voler, al final els tindrem que fer, per no haver fet les coses ben fetes del primer moment. Una d'elles era haver intentat, entre tots, adoptar una solució en comú, des de l'equip de govern i des de l'oposició, que haurà pogut ser bona per a tots i que no haurà portat a ningun debat polític ni a ninguna crítica. Si després l'oposició haurà manifestat una opinió contrària, sempre des de l'equip de govern haurem pogut dir que s'ha donat l'oportunitat i no has volgut o no has sabut o no has tingut a bé participar, però
com no va ser aixina, se va fer un pla d'ajust d'una manera jo crec que prou improvisada, ràpida i no mesurada, un dia antes del plenari, sense tindre temps a veure, i sempre en una primera mirada ja es va veure que era un pla que no anava a ser aprovat, o per almenys pensaven que no anava a ser aprovat, i que no tenia mesures realment importants. Com s'acaba de comentar per la intervenció del portaveu d'UCIR, realment és suprimir places que sí, estan consignades però no estan ocupades per ningú, o sigui que la despesa és mínima. En realitat estem parlant de 4-5 persones, que no és un ahorro realment important. S'ha de fer alguna cosa molt més important, i suprimir serveis. Ens agrada o no ens agrada, és que ja no podem fer altra cosa, i hem perdut una oportunitat d'or per afrontar el pagament als proveïdors, per a sanejar l'Ajuntament d'una manera, jo crec que prou important, encara quedarien coses, però d'una manera prou important, i per almenys apretar-nos tots el cinturó, que ningú es dedicarem a fer política d'aquestes coses, sinó a intentar, en el temps que ens queda de legislatura, reconduir la situació i que les pròximes corporacions tinguin una situació molt millor i pogueren afrontar altra vegada inversions, coses a fer pel poble, que és el que al fi i al cap tots volem. Però en aquests moments, tal com estem, no puguem aprovar aquestes mesures perquè són insuficients i demanem mesures molt més dràstiques. No sé si al final l'opció serà la intervenció dels tributs de l'Estat, on hi haurà possibilitat de fer alguna cosa. No sé el que al final serà. La nostra part també estem intentant contactar en qui siga, en tots, a veure de quina manera, quina solució ens dona, però ja li dic, en cas que això es poguera fer, un altre pla d'ajust, o es pogueren aportar altres mesures, o es fan unes altres mesures molt més dràstiques, o no val la pena que fem ningú pla d'ajust, perquè no anem a complir, ni siquiera podrem pagar el que era el préstec que teníem que tornar. Si haguérem aprovat el pla d'ajust, en aquestes mesures no haguérem pogut pagar el préstec, que s'haurem vist abocats així a la volta de 2 anys a la mateixa situació, i això no s'haurà solucionat. Per tant, des del Partit Popular demanem mesures més dràstiques, creiem que s'han de prendre, i crec que estem en una situació d'extrema delicadesa, si podem dir-ho així, o d'extrema gravetat, i és el moment que entre tots decidim què és el que hem de fer, perquè si ens interveneixen, apagar i vámonos. Per part del... vol dir alguna cosa? Sí, jo tinc que dir el que així s'ha dit, que efectivament el pla d'ajust és insuficient. Nosaltres també ho sabíem que era insuficient, des del Partit Socialista també sabíem que era insuficient, però precisament si el que hem de fer és mirar cap avant, no val dir ara és que les mesures són insuficients, és que s'havien de prendre mesures valentes, perquè per començar aquestes mesures s'han de prendre perquè s'ha arribat a una situació que no s'havia d'haver arribat de fa molt de temps. I parle al Partit Popular perquè la legislatura passada des del Partit Socialista ja advertíem a l'equip de govern que per ahir no anàvem bé. Per tant, sense buscar culpables, perquè pense que ara no és moment de buscar culpables, sinó de trobar solucions. Efectivament, precisament el Partit Socialista, abans de que eixira el decret que ens ha portat a aquest pla d'ajust, ja plantejàrem des de l'equip de govern, i així ho fèrem, ens posàrem a través del correu en contacte tant en el Ministeri d'Hisenda com en la pròpia Generalitat, Diputació, Federació Valenciana de Municipis, Federació Espanyola de Municipis, ja li enviàrem per escrit quina era la situació real de l'Ajuntament d'Albaida, perquè sabíem que nosaltres estàvem en una situació excepcional i, per tant, ens calien de mesures excepcionals. Nosaltres ens plantejàrem, des del grup socialista, que per a fer un pla d'ajust possible, real, i que poguera passar la criba, necessitàvem com a mínim el que ens pogueren deixar incorporar el deute en 20 anys, perquè sabíem que en 10 anys, en els ingressos reals que té l'Ajuntament i en els fons estatals, no anava a ser suficient. Per això, abans que el propi govern decretara, ens posàrem en contacte a través de carta certificada en el propi ministre d'Hisenda, plantejant-li la situació. És de veres que a la setmana decreta el Ministeri els plans d'ajust. És de veres que el pla d'ajust no s'ajusta a la realitat, en el sentit que nosaltres tenim un problema molt gran en el capítol 1, en el capítol de personal, i per tant aquest capítol s'ha de desinflar d'una manera o d'una altra.
Nosaltres ja ho advertirem, però nosaltres dins d'aquest equip de govern teníem unes delegacions que continuem tenint i era sobre les quals, i és sobre les quals estàvem treballant i estem treballant. Per tant, nosaltres advertirem als nostres socis de govern que efectivament pensàvem que les restriccions havien de ser més ajustades. És de veres que el que hem de fer és veure la situació com la tenim en aquests moments, i en aquests moments el propi govern ens ha rebutjat un pla d'ajust i pels contactes que aquest Ajuntament, que aquest equip de govern està tenint a través d'alcaldia en la resta de municipis que es troben en la nostra mateixa situació, econòmica, relativament parlant, perquè n'hi ha altres municipis que se'ls ha rebutjat el pla d'ajust i no estan en la situació que estem nosaltres. Sí que n'hi ha altres que tenen una situació relativament en la mateixa situació que l'Ajuntament d'Albaida. I el problema que tenim és que en 10 anys ni nosaltres ni altres municipis que estan en la nostra situació podem fer un pla d'ajust realitzable. Nosaltres podem tancar serveis, que s'ha de fer. Nosaltres podem reduir plantilla, que s'ha de fer. Però, des de luego, en 10 anys, tu no pots tirar la persiana de l'Ajuntament. No la pots tirar. Tu tens uns serveis mínims bàsics que tens que cobrir. I a hores d'ara, si no tenim un plantejament, en aquest cas del govern central, que és qui ens ha rebutjat el pla i el que estem a esperes de que ens diga exactament a on estem i d'on tenim que partir. No podem manejar cap pilota més fins ara que la que ara està plantejant-se en aquest pla d'ajust, que evidentment és insuficient, que s'haurà d'implementar, clar que sí, però en aquests moments no ens queda altra per responsabilitat que aprovar el pla d'ajust que tenim, que ja sabem que és insuficient, i esperar a que siga el govern el que en primer lloc ens diga quina és la retenció que va aplicar-nos, perquè a hores d'ara no la sabem. Per tant, no pots planificar res additiu al que ja tens si no saps a què vas a enfrontar-te. Per tant, el més responsable en aquests moments és aprovar el pla d'ajust, que ja dic que és insuficient, i començar ja a plantejar les mesures que tingues que aplicar, però de manera taxativa, pensant què és el que pot vindre des del govern central. Fins que no tinguem aquesta informació, jo pense que és imprudent donar cap de pas, perquè estaríem donant un pas en fals. Per tant, tenim un pla d'ajust que hem de tirar endavant com siga, ja, per a no pillar-nos a contrapeu i estar pendents de que jo espere que les mesures que tinguem que aplicar, que ens vindran marcades pel govern central, vindran marcades, jo pense que en un màxim de 15 dies, no poden tardar més. De tota manera, l'alcalde ara prendrà la paraula i suposa que acabarà d'explicar el que estic dient. Per tant, això ha de ser el nostre objectiu, perquè efectivament, com tu bé has dit, de facto estem intervinguts. Els proveïdors van a cobrar, però no va regalar-nos-ho ningú. Tenim que treure'ns les castanyes del foc nosaltres, i les ajudes ens vindran a nosaltres com vindran al resto de poblacions d'aquest país que estiguen en la mateixa situació que nosaltres. Està clar que l'apreto de cinturó té que ser brutal i ho tenim que tindre clar tots, nosaltres i també la població. Però ara no és moment de si hagueres fet o hagueres deixat de fer. Ara és moment de que el bou ja el tenim ahí i hi ha que agarrar-lo per les banyes ja, però en la prudència que requereix el que en aquests moments estem pendents de que siga el govern central qui ens diga com a mínim quina és la retenció que ens han d'aplicar. A partir d'ahí podrem saber en quina quantia hem d'implementar les mesures que en aquests moments tenim que aprovar. Bueno, per part del bloc, a mi el que sorprèn és que tot el que heu plantejat així, després de que des del Ministeri d'Hisenda s'hagin rechaçat el pla d'ajust, això no es diguera abans quan es va portar al ple el pla d'ajust. I jo recorde que quan es va presentar així al ple el pla d'ajust, un dels comentaris que vau fer del PP és que era massa agressiu. Jo recorde que una de les al·legacions que vau fer és perquè anaven a tancar el Turistinfo o perquè retallàvem de no sé quines altres despeses. Em va donar, del conservatori, em va donar la impressió de que vos pareixia massa fort el pla d'ajust. I ara sorprèn que no, que ara vosaltres el que al·legueu ara és que hauria tingut que ser més. Jo, a veure, aclarim-se, perquè aquestes coses deuen de plantejar-se en el seu moment, no ara que el senyor Montoro m'ha rechaçat el pla d'ajust.
Després també sorprenen altres postures que se canvia tan radicalment d'un ple a l'altre, d'estar totalment a favor de tirar davant el pla d'ajust, de retallar despeses de personal, i ara es critica tan durament el que ha fet aquest equip de govern durant els mesos que portem junts. Si en el moment que portem junts aquest equip de govern s'haguera comentat el que s'ha comentat ara mateix o el que s'ha presentat a la premsa, s'hagueren pres nota. Sí, sí. Jo... Això ho ha comentat sempre, jo ho ha comentat sempre. N'hi ha que retallar més, que s'haurà que agafar l'altre. Anem a veure, este que retallar més. Bueno, de tota manera, este que retallar més. Sí, jo també estic d'acord que este que retallar més i no té que augmentar-se més la despesa. També ho dia jo. Vale? Per favor, el públic, en silenci. Entonces, estem d'acord? Hi ha que retallar més? Pues això, en el seu moment, quan es presenta el pla d'ajust, es diu, escolteu, no anem a aprovar este pla d'ajust per part del nostre grup polític perquè n'hi hauria que augmentar les partides de retalls. I no es va dir. I es va alçar la mà, es va aprovar a favor, es va alçar la mà. I en aquest moment estava així el ple i la va veure la gent. O sigui que aquests canvis de postures tan radicals, jo i el nostre grup polític no les entenc. I després, el que es comentava de lo del ple, pues bueno, jo crec que prendrem nota i el que es pogués usanar d'aixes queixes teues es tirarà endavant. I ara, també dic una cosa, el pla d'ajust s'ha rechaçat, però a mi també estic veient que estan destinant-se diners de l'Estat a rescatar entitats financeres, les quals han sigut gestionades per dirigents del mateix partit polític, i estan injectant-se diners públics, nostres impostos, per rescatar aquestes entitats financeres. Estic veient també que equips de futbol que es deuen animalaes a Hacienda, que també estem pagant-les els nostres impostos, no es rescaten ni si es demanen cada pla d'ajust. I els ajuntaments que estem així donant un servici públic al nostre poble, uns servicis mínims, se mos faig a passar per ahí. Així es van prendre mesures des del primer moment, i ho sabeu. I així jo mateixa vaig plantejar tancar la piscina pública, la piscina coberta, perdó, i es va aprovar i es va tirar endavant. I ara tanquem la Turisinfo i estan retallant, i hem de retallar personal, i estan prenent-se mesures, i es faran les mesures que facin falta, però el que necessitem és col·laboració. És que si comencem a barallar-se uns, que si tens que retallar més, que si tenies que retallar menys, al final no anem a tirar endavant. O anem tots junts, i no en fem així una baralla entre tots els grups polítics, o això no en tirem endavant. És així de clar. Sí, jo. Per al·lusions. A veure, Càndid, jo no admetís que digues que ara nosaltres han canviat de criteri, perquè això és una actuació que hem portat des del principi de la legislatura, del setembre del 2011, que vam anunciar totes les mesures que calia fer, i entre elles el tancament del Conservatori de l'Escola de Música, que vinguem nosaltres etiquetos del principi de la legislatura, no se mos ha fet cas, se mos ha demanat, inclús se mos ha dit que si nosaltres volíem convertir Albaida en un poble fantasma, nosaltres hem sigut conscients en tot moment de la realitat econòmica d'aquest Ajuntament, i si van votar a favor del pla d'ajust en el passat plenari del 29 de març, va ser per responsabilitat, perquè formàvem part de l'equip de govern en aquell moment. El que no anàvem a fer era votar en contra, com ha fet algun membre d'altre partit polític, així en l'equip de govern, sense anunciar als nostres socis de govern. Nosaltres hem dit sempre que hem sigut lleials a l'equip de govern, i el que ha adoptat l'equip de govern s'ha dut a terme. Altra cosa és que estiguérem en complet desacord en el que estava parlant, i sempre he sigut crítics en aquest punt. I per això hem presentat la nostra dimissió de la regidoria d'Hisenda, perquè no s'ha dut a terme tot el que nosaltres volíem que es fera, que no era altra cosa que per interès públic de l'Ajuntament d'Albaida. Nosaltres volíem retalls perquè sabíem i eren coneixedors de la situació econòmica de l'Ajuntament d'Albaida, que necessitava mesures dràstiques, que inclús ara, després d'haver sigut rebutjat el pla d'ajust el 30 d'abril, hem tingut 17 dies per proposar altres retalls que no s'ha fet res. Dic, senyores, si està molt clar, si és que no s'heu de menjar el coco, s'ha de tancar això, i si no, us ho dic jo per escrit, el que heu de tancar. I els retalls de personal que heu de fer, que ho sabeu massa bé. Altra cosa és que per criteris electoralistes o no sé quins criteris no es vulgui fer, i no n'hi ha que tindre por, és que no n'hi ha treixida. Anem a veure, i això ens ho van dir nosaltres que ho assumiríem nosaltres des del grup UCIT i des de l'equip de govern. No ha sigut aixina, però bueno, han tingut que deixar la regidoria d'Economia i Hisenda, perquè a banda d'això també ens ha passat que ordres que donàvem nosaltres de la regidoria d'Hisenda després ens les tombàvem per darrere. I això
Pues la veritat, a treballar així estem a l'oposició i per lo menos puguem parlar i dir clarament quin és el nostre posicionament en aquest cas. Voleu parlar? A veure. Bé, Candi, l'acte està ahí, el que vaig dir jo en el ple. Ustedes diguen que si canvi de postura deixa de canviar, perquè des del primer dia dic que fan falta mesures dràstiques. Si recorde que el vaig comentar que deixar de pagar la Q de qualitat, que eren 500 euros, doncs tampoc era un estalvi estar allà, però bueno, bé, tampoc és... En si, això realment és una tonteria, perquè es lleva i ja està. Això al fi i al cap és una tonteria, en sèrio. Això sí que recorde que ho vam comentar, però bueno, que tampoc feia molt. Però jo des del primer dia ho he dit, i així és, hi ha que fer medides dràstiquíssimes, no dràstiques, no, dràstiquíssimes. I no es poden fer un pla d'ajust de la nit al matí sense comentar-lo per almenys entre tots en temps i a veure quines medides són les més adequades. Això no es pot fer i això no és donar diàleg a l'oposició ni és comptar en l'oposició per a res, és el que heu fet des del primer dia. I no se trata de buscar a veure qui té la culpa del deute, que el Partit Popular, pues tal, que si darrere, tal. El deute és el que n'hi ha, que és molt preocupant. Pues bueno, teníem una oportunitat de solucionar-ho, solucionem-lo. Jo també em sorprèn pues, que el Partit Socialista diga no, i és que jo ja ho sabia al principi, és que ja fa temps, ja ho vam dir, bueno, pues haver-ho fet, que éreu equip de govern, haver pres les decisions. Si ho teníeu clar, haver pres les decisions, que era el que es tenia que fer el primer dia. I si té la culpa el Partit Popular, pues té la culpa el Partit Popular. Però n'hi ha un deute i n'hi ha que solucionar-lo. I ojalà, en la legislatura anterior, pues el govern que n'hi havia entonces haver fet algo similar, perquè entonces vam intentar entrar. Però no es va fer, per H o per B, no es va fer. I s'ha fet ara. ¿Vale? Entonces, pues ara és el moment de presentar-ho i ens llevem un problema important, millor per a tots. I en quant al tema dels bancs, jo no digues el que no és, perquè no s'ha fet diners públics per injectar a bancs. El que s'ha fet és una intervenció efectiva d'una entitat bancària que s'anomena Bankia. Una intervenció per part de l'Estat. No cregues. I s'ha de tornar pel banc. Candi, no mos contestem. Després, el banc ho té que tornar. No, en accions. No, és que... I això és una intervenció, que és el mateix que s'està fent els ajuntaments. És donar-los diners i els ajuntaments es tenen que tornar. Però en tot cas, si vols que entrem a lo del futbol, a mi em pareix una immoralitat lo dels equips de futbol. També, perquè no pot ser que es permetisca el deute d'aquestes entitats esportives o el que siga. Per què? Perquè quan són molt populars la gent no vol clavar-se el govern i que siga molt mal fet. Si uno deu, a tercera divisió i a lo que siga, i que pague el que deu, perquè realment bochornós, que anem per ahí en unes deutes a la Seguretat Social tremendes i se posarem ahí presumint i fitxant jugadors que valen una millona. Jo crec que això, des del meu punt de vista personal, a mi personalment em pareix una immoralitat, personalment. Però bueno, això és una altra qüestió. Sí que és de veres que els ajuntaments som la germaneta pobra de totes les administracions i paguem les culpes un poc al final de tot. Perquè ara, per exemple, ahir vam tindre el Consell de Política Econòmica de l'Estat i on estan les autonomies, no? I totes hem tingut que fer un ajust. La primera comunitat valenciana, que és de les que més deute té, i s'ha fet un objectiu de reducció, de retalls, de dèficit, ja ho han fet tot. I jo personalment estic patint aquests retalls, així puc parlar en propietat del que està fent-se. Però s'està fent i és impopular i serà bonico, serà llest, però ho han de fer. I sols ha quedat, si no recordo mal, Astúries, perquè no té el pressupost aprovat, però hasta Andalusia l'han dit que rectificar perquè ho fera, perquè fem moratos igual, fem mesures ja. I jo vos faig la proposta de que retireu este punt de l'ordre del dia i el pròxim plenari ordinari presentem un pla creïble, com té que ser, en retalls que toquen, i allí consultat i consensuat per tots, i si tots estem d'acord, avant. I no fem política d'això, i tirem avall ja d'una vegada per totes, i deixem-nos estar de tonteries, i les pròximes eleccions ja vindran, i anem a treure el poble d'Albaida avant. I això és el que proposa el Partit Popular. Permetís-me, Robert, perfecte. Jo t'agarre la paraula. Estem d'acord en que aquestes mesures són insuficients. En això estem d'acord tots. I per tant, les han d'implementar. No és que han de llevar les que n'hi han proposades. És que s'han de fer ixes i altres. Si de veritat pensem que hem d'actuar en responsabilitat i deixar-nos de costat colors polítics i partidistes, per responsabilitat, hauríem d'aprovar aquestes mesures i, a més, fer el que tu estàs dient. Entre tots, continuar aplicant les mesures necessàries per a poder solucionar aquesta situació. Però estem d'acord en que aquestes mesures que es presenten s'han d'aplicar.
Estes s'han d'aplicar. Això és el que ens han dit. Sí senyor, vostè té que aplicar aquestes mesures, però no són suficients. Per tant, no em vingueu així en què anem a deixar-nos colors polítics i interessos partidistes, perquè si no tinguérem interessos partidistes, si tots sabem, perquè ens ho ha dit el govern, que aquestes mesures s'han d'aplicar i que a més són insuficients, tindríem que aprovar aquestes mesures i juntar-nos per buscar les altres que són tan necessàries o més com aquestes. Hasta ahí és on jo entenc. Per tant, no entenc per què s'heu d'abstindre davant d'aquestes mesures que sabeu que són necessàries i insuficients i hem d'esperar-nos, paralitzar-nos, esperar-nos a tindre un altre pla d'ajust i mentrestant va passant el temps i ja anem perdent més temps i ja n'hem perdut prou. Això és la meva opinió. Jo no vull que entrar en un debat així eterno del tema, però bueno, jo crec que sembla que estem tots d'acord, no? Sembla que estem tots d'acord i hem que rescatar aquest ajuntament. Jo sembla que sí. Tinguem un punt comú que és rescatar aquest ajuntament, treballar pel nostre poble. Tots representem així un electorat pel poble. Doncs anem a fer-ho. Aquestes mesures poden aprovar perfectament avui i es pot dialogar i podem anar a incrementar les mesures a prendre. Per part d'ací de l'equip de govern no hi ha cap problema i l'alcalde és el primer que es brinda a dialogar i prendre totes les mesures necessàries. També ens agradaria que per part del govern central una certa col·laboració, una certa repesca, una certa negociació o informació de què va passar a partir de passar. No sabem dels tributs de l'Estat quina retalla anem a tindre encara. El 50%, això és el màxim que podem prendre, potser és menys, no ho sabem. De tota manera, així com a portaveu del bloc Compromís, la nostra intenció, i així la faig en públic en el ple, és col·laborar i dialogar en tots els grups de polítics, deixar-se de polítiques i treballar per al poble. Ara, contestant a la portaveu socialista i també a la portaveu del bloc, només dir que nosaltres recolzem el que s'ha dit així per part del PP, que en el sentit que el que hauria de fer ara és deixar aquest punt sobre la taula i portar d'ací una setmana, 15 dies, en un altre ple, un pla d'ajust realista i contundent. No es pot, perquè no, s'han de fer més ajustos, però quan? Si el problema és quan, si sabem, tots estem d'acord que s'han de fer ajustos, però quan es faran? És que estem així ja un any i encara no s'ha fet res. S'ha aprovat un pla d'ajust que ha sigut però insuficient, és que era palès que era insuficient. I quan penseu fer-lo altre? Si en el fons estem tots d'acord, en la forma és en el que falla, perquè no està portant-se a terme. Tu no pots esperar-te el 25 de juny, que és el termini últim per a portar a cap el segon pla d'ajust, i demanar al govern que el diga quan va vostè a retallar-me? Collons, fes tu primer un pla d'ajust com cal i digues senyores, jo ja he fet els meus deures, tinc això, he retallat al màxim, ja no puc retallar més. Què van a fer vostès ara? Però no vagis a les mans buides, no vagis a esperar jo què faig ara? Com si fonen bobos. Si ho tinguem clar, fem-ho ja, aprovem-ho ja, dic, aquests són els ajustos que fem, són les retallades. Ja no puguem retallar més perquè s'han quedat en el que marca l'article 125 de la llei de bases de règim local. Són garantir els serveis bàsics. A partir d'ahir ja no puguem fer res. Senyors, donem-vos vostre la solució. I en això s'anem a parlar, en Generalitat, en el govern central i qui faça falta. Però mentre no es faci això, no puguem fer res. Estem així pegant voltes en l'ano. Vale, ahora, bueno, quan este equip de govern entra a governar, la situació econòmica de l'Ajuntament d'Albaida és la que és, evidentment. La situació heredada era la que era, damunt de responsabilitats, no responsabilitats, és la que és, i això ho sabem tots. Des d'aquest punt de vista tenim ben clar que nosaltres analitzem els números, per això fem una auditoria i es marquem un pla de sanejament. Coincidint amb aquesta recomanació de fer un pla de sanejament que està vigent en aquests moments, pla de sanejament aprovat en el 2009, el qual s'instaura des del 2010 fins al 2012, i aquest pla de sanejament evidentment recomana una sèrie de mesures que per part, en aquest cas, del Partit Popular no es van prendre en el seu moment. Entre aquestes mesures evidentment està el tema de personal, i jo estava en l'oposició, també hi havia membres del Partit Socialista que estaven en l'oposició i ens hem capsat de dir-vos que hi havia que prendre mesures, que el temps passava i que no es prendrien mesures en aquest sentit. Bé, hem arribat, estem en el present i la situació és la que és. Des d'aquest punt de vista, nosaltres hem anat prenent mesures. Gestiona, està on està.
gestió està en un concurs d'acreedors. Després hem pres mesures, hem tancat la piscina coberta, hem despedit a treballadors i evidentment s'han pres altre tipus de mesures, s'han llevat complements per productivitat, s'han llevat les ajudes socials als treballadors, s'han pres una sèrie de mesures. El moment en què es planteja fer aquest pla de sanejament és quan neix el sistema de pago a proveïdors. De tal forma que el pago a proveïdors, i així tenim l'interventor i el secretari ho poden confirmar, que és un sistema improvisat per part del govern. És a dir, cada setmana ens eixia una cosa. És dient, ara hi ha que fer això, ara hi ha que fer això. És així o no és així, Jordi? De tal forma que al final el fet de que vos se donara en aquest cas aquesta opció de pocs dies és perquè precisament el temps que se'ns va donar per a fer aquests plans d'ajustos, i ho pots comentar en els teus companys d'altres poblacions i d'altres municipis, hem tingut tots el temps justet per a preparar aquests plans d'ajust. Ja vos ho vaig comentar en les comissions que vam tindre en el seu moment, que ens venia molt apurat perquè entre altres coses hi havia que fer molts números i el temps que s'havia donat eren 15 dies únicament, 15 dies per comptar. En una situació com un ajuntament com el d'Ontinyent o altres ajuntaments que estan sanejats econòmicament, doncs perfecte, però el cas d'Albaida, on estem com estem, evidentment, tenia que calfar-se molt el cap i per això al final van tindre que recórrer a l'empresa aquesta per a que ens ho ajudara. Empresa que evidentment fa el pla d'ajust i ha fet aquest pla d'ajust per a molts ajuntaments i sabia el que es feia en aquest sentit. Entonces, ara que es diga, no, és que no, escolteu, així han estat assessorats i ens estan assessorant en aquests moments. Tenim que el pla d'ajust el presentem perquè inclou una sèrie de mesures i al final aquest pla d'ajust és rebutjat. Però és rebutjat, entre altres coses, perquè la previsió, i ho diu ben clarament, la previsió d'ingressos no es correspon en aquest cas. Tenim en compte que nosaltres la previsió d'ingressos és sobretot a nivell d'impostos i de taxes i tot el que més. Entonces hem de ser conscients de que nosaltres la previsió és per a partir del 2013 en avant. Evidentment se'ns diu no, a partir del 2012 també s'ha d'aplicar. Aleshores nosaltres el que hem de fer és retallar a lo bèstia, retallar molta despesa. Els números que estem en aquests moments manejant és que hem d'estalviar 280.000 euros en el que es queda d'any. Sí, clar, podem saber tots, 280.000 euros. Entonces, aquests números nosaltres ja estiguem damunt de la taula en aquest sentit. Què passa? Que una vegada ens rebutgen el pla d'ajust, per part de l'equip de govern i en concret de l'alcaldia, el que fem és posar-se en contacte amb altres municipis que estan en una situació pareguda a la nostra, uns municipis, estem parlant de sobre 10 municipis en tota la província de València, i manifestem que nosaltres, donades les circumstàncies especials, excepcionals en les quals es troba l'Ajuntament d'Albaida, necessitem un traje a mesura. Necessitem un traje a mesura, així de clar. És a dir, nosaltres en 10 anys és improbable, per no dir impossible, que puguem tornar tota la quantia que s'havia manifestat. Però també vull dir que aquest pla d'ajust era l'única solució que li quedava a aquest Ajuntament, perquè hi podem fer un repàs, dels 8.000 municipis o ajuntaments que hi ha en tota Espanya, només 2.000 se'ls ha aprovat el pla d'ajust. És a dir, han quedat 6.000, uns quals que no han volgut ni adherir-se al sistema de pago a proveïdors, i puc fer menció d'un ajuntament com el de Benidorm en el que deu, puc fer menció en aquest cas a altres ajuntaments que no han aprovat el pla d'ajust, que és el mateix ple no ha aprovat el pla d'ajust, el cas de Silla, vaig estar el seu alcalde, Serafín, l'altre dia en la reunió, i altres ajuntaments, com és el cas d'Albaida, que sí que hem aprovat, però que el Ministeri en aquest cas ens ha rebutjat. Entonces, hi ha 2/3 parts de municipis en tota Espanya que estem en una situació ara d'incertesa en aquest sentit. Des d'aquest punt de vista, nosaltres el que està plantejant-se en aquests moments al Ministeri, per part de Federació Valenciana de Municipis i Províncies i per part de Diputació, en la qual també estem conversant, és el fet que a nosaltres se'ns faci un traje a medida, així de clar, perquè tinguent en compte tots els proveïdors que s'han adherit al sistema que estem al voltant de 7 milions d'euros d'import a pagar als proveïdors, i aquest import, evidentment, a tornar en 10 anys a l'Ajuntament d'Albaida pràcticament tancar la pareta, així de clar. Entonces, el que estem demanant-li en les gestions que estan fent-se és precisament que se'ns escolte. És a dir, per moltes i moltes mesures que prengam, al final sabem que serà molt dificultós
molt dificultós que puguem tirar el tema endavant. Entonces, al final, les administracions, i en aquest cas el recomano que parles amb els teus companys i tal, que estan per això llavors també, el tema està en que aquells ajuntaments que estem en una situació especial, excepcional, es pugui tirar una mà d'alguna forma, en aquest sentit. Entonces, estem en això, evidentment, però també en aquesta reunió, en les reunions que jo he tingut, clar, se'ns ha dit, escolta, heu de prendre mesures ja. Heu de prendre mesures ja perquè el Ministeri, una vegada acaba el procés amb tots els ajuntaments que sí que s'ha aprovat el pla d'ajust i tot, començarà, després anireu vosaltres. I no podreu, entonces, prendre mesures. Les mesures teniu que prendre ja. I això ho sabem, i no ho he parlat jo, i no ho dic jo, sinó més, ho he dit també en totes les reunions en què he estat. És a dir, hi ha que prendre aquestes mesures d'avui i altres mesures. Ja, per això mateix avui aprovem aquestes mesures, Joan. Però anem a veure. Les mesures s'han de prendre ja, val? Però és que és avui ja, no la setmana que ve o l'altra. Això són mesures d'estalvi. Mesures d'estalvi. Mesures d'estalvi. Mesures d'estalvi. Siguen o no creïbles, són mesures d'estalvi, sí o sí. Per a la setmana que ve o l'altra. Perquè en el moment en què el Ministeri ens comunique el tipus de retenció o en aquest cas la mesura o el traje de medida que tinga que aplicar l'Ajuntament d'Albaida, entonces tindrem que prendre aquestes mesures, sí o sí. Senyors, les mesures són ixes, i el Ministeri ens ha dit no us preocupeu que vosaltres ho direu i tindreu temps suficient per prendre aquestes mesures. Doncs ja està, ja està. Però estem dient que aquestes mesures hi ha que prendre-les ja, que després en vinguin les altres, vindran les altres també. Vindran les altres també. Evidentment, perquè si sabem que aquestes mesures són insuficients, també hi haurà que prendre unes altres mesures, així de clar. Així de clar. El que no podem fer és dir no, esperem-se a veure si la setmana que ve o a l'altra setmana o a veure si el Ministeri parla o no parla. Entonces, per favor. I en el tema d'ingressos, perdona, en el tema d'ingressos també n'hi haurà que tocar alguna cosa. Un moment. Entonces, el tema està així de clar. És a dir, les mesures s'han de prendre ja i després, en base al que ens digui el Ministeri, ja estan fent els números. Els tècnics, en aquest cas, l'interventor, la tesorera, els números ja estan fent-los. Ara, el que sí que vos demane, és a dir, totes aquestes idees, totes aquestes propostes, a veure, jo crec que l'equip de govern no tenim cap problema en que se'ns aporte tot aquest tipus de mesures. I estem dispostos a si s'han d'ajuntar tots, s'ajuntem tots i diguem, escolteu, aquestes són les mesures que el Partit Popular presenta, aquestes són les mesures que UCID presenta, aquestes són les mesures que presenta el PSOE i Bueno, Joan, tu dius això, la situació ara és esta, així de clar, vale? Bé, per favor, tinc la paraula, vale? I això és el tema, vale? Entonces, que ara vingueu, no, és que n'hi ha que prendre mesures, dic, escolteu, estan prenent-se mesures, que voleu que i van a prendre-se, és que van a prendre-se sí o sí. El que no pot ser és dir, no, a veure, deixem passar, no ho aprovem en el ple i d'ací 2 setmanes, doncs a veure si... No senyor, n'hi ha que prendre-les ja, perquè hi ha que prendre-les ja. És que no va prendre l'Estat. Bueno, doncs si les pren l'Estat, les pren l'Estat. Si les pren l'Estat, les prendrà l'Estat, així en el pla. Prendrà l'Estat. És que, Robert, l'Estat va prendre-les en este poble, sí o sí, però va prendre-les en independència de que ara ens hagin tombat el pla d'ajust. I el diré per què. Perquè l'Estat, tal qual va plantejar el pla d'ajust, Albaida, el deute que tenia Albaida, no podia entrar en aquest pla d'ajust, perquè en 10 anys és impossible que tu poses mesures en les quals pugues acollir-te a un pla d'ajust que en 10 anys tinguis que tornar els diners. Per tant, no. Sí, però insistís, en 10 anys tu no pots tornar a aquest pla d'ajust. Ho he explicat abans.
Nosaltres necessitem com a mínim 20 anys, per tant... No. Ni este i un altre, perquè tu podràs retallar molt... Si a tu no el deixen incrementar el número d'anys per tornar, no vas a poder prendre més mesures, no vas a poder prendre mesures creïbles. Molt clar. Jo crec que hem parlat prou, evidentment, i com bé he dit en aquests moments, si tots estem dispostos a col·laborar en aquest sentit, per part nostra no hi ha cap problema i evidentment, escolteu, s'assentarem, segurament el Ministeri la setmana que ve ja es pronuncia sobre el tema, segons les notícies que estem manejant, i per tant hi haurà que prendre aquest tipus de mesures i moltes més. El que és evident també és que hi ha que tindre en compte el que tenim així, que les circumstàncies són les que són. És a dir, podem retallar molt, però arribem a un moment que no es pot retallar més en aquest sentit. I aleshores el que es planteja també és un tema d'ingressos, no és només retall de despesa, és un tema d'ingressos també. Entonces, això n'hi ha que tenir en compte i el que el permetís la legislació, perquè a nivell d'impostos no t'ho permetís fins a l'any que ve, així de clar. Entonces, tinguem en compte totes les consideracions i tots els números, així de clar. Per tant, passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Per 6 vots a favor i 7 abstencions s'aprova. Bona vesprada a tots.